about you now. Buenas noches, señora, buenas noches, señora. Hasta la vista. Gracias por sus sonrisas, gracias por sus caricias. Hasta la vista. Perdona, digue'm també, tallarrotllos. Penses durar molt aquesta comèdia? Però tu quin rotllo portes? Vaig a fer nous, vaig a fer nous. Hi. Hi, sí. Hi, hi, hay que tener paciencia, sí. Why? The fucking program, are you working on? What the hell are you? Are you the fucking presentador? Sí, sí, sí. Crec, crec que sí. Sóc el de fucking presentador. No, no, ara no riguis, eh? Ara tu l'has liat, ara aquí vas, però... Clar, per això sóc el Lía. Quin Lía, quin Lía ets tu? Per Gallagher, collons. Tu tens una retirada, ja ho sabem, t'ho han dit. No, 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 sóc clavat, cabrons. Sí? I que has d'adoptar la seva personalitat, un dels tios que fa més ràbia del món, has d'adoptar. Però tu tienes estudios, pintrafilla. Bueno... Tu què quieres ser, calvo? Què t'enteris? Doncs vist aquest anunci? Però escolta, parlem de Benicàssim, nen, home, és que portes una ruga. Ha arribat així a les de dol de matí, eh? Valtos ho veieu una mica i fa gràcia, però és que clar... Anat a esmorzar i en lloc de demanar un croissant ha fet així, el del bar. Però aquella gent que hi ha dos que m'han parat i m'han dit... Lion, hi ha dos que m'han parat i m'han dit que si era el de Oasis. Bueno, doncs ja està, la brometa, no? Que penses estar així molts dies? És que em fa molta il·lusió, tio. Et fa il·lusió ser una altra persona? No, ser el Gallagher, tio. Bueno, va, doncs sigue-ho, doncs sigue-ho, però parla. Siguent-ho, digues alguna cosa. Però què ho dic, en anglès o en català? Jo en anglès t'entendria, però ha vingut gent de fora. De fora d'Anglaterra, vull dir. Sí, home. Què et sembla? Recuperem la normalitat i... Fem tipus normal? Sí, tipus normal, però aquesta llum em sembla molt bé per parlar de Benicàssim.